El 8 d'agost és San Domingo, a Lloret de Vista Alegre, i San Domingo Forever és el quart disc de Maria Jaume. Benvinguda, com estàs? Molt bé, moltes gràcies. Què són per tu les festes de San Domingo? Que no són, no, és com... per això és com un parèntesi dins el caos que vivim habitualment tothom, no? És una mica això, com retrobar-se amb amics, amb família, amb gent que no veus durant tot l'any i una mica com aquesta alegria col·lectiva de celebrar una cosa que mos ajunta a tots. És tornar a casa, no? També... Creus que la Maria Jaume, que va guanyar el 2019, va ser el Sona Nou? Sí. S'imaginava publicant un quart disc com San Domingo Forever? No, en absolut, perquè a més, a part de que jo crec que no sabia ni que faria, ni que me dedicaria a això, ni tot això, la temàtica d'aquest disc i tot és una cosa que he pogut fer ara que fa anys que soc fora de casa meva, no? Però precisament en els 19 anys tenia moltes ganes de viure a Barcelona i molt poques de viure en el meu poble. Que és una mica no el reivindicar, estar allà un altre cop, trobar-ho a faltar... Exacte, bueno, és això, és com aquesta cosa de quan ja fa bastant d'anys que ets fora de casa teva i també tornes gran, perquè és aquesta cosa de tornar grans i ja estar més tranquils, no? Te'n dones compte de lo guapo que és el teu poble, les tradicions que teniu, bueno, de la xarxa que també que tens allà i que pots crear, i això m'ha donat com poder valorar totes aquestes coses. Perquè, a més, hi ha hagut com una evolució molt clara dintre de la teva carrera, no? En aquests 4 discos. Primer feies com un folk més tradicional, no en quant folklore propi, sinó més folk amb guitarra acústica, tranquil·let. Has evolucionat cap a un pop electrònic més ballable, i ara sí que és veritat que has fet com aquesta unió, no? del folklore popular de Mallorca i també part de la festa, no? Part de l'electrònica també que segueix una mica a la música de Nostalgia Airlines, per exemple. Sí. Sí, per jo és curiós perquè he arribat des d'un altre lloc en el folklore, no? Vull dir, sí que hi ha molta gent que du fent música folclòrica o que la barreja amb altres estils i tal, des de fa més, però jo he arribat des del concepte. Nosaltres primer vàrem pensar que volíem fer un disc sobre les festes de Lloret i automàticament vàrem dir, hombre, evidentment hi ha d'haver tocs folclòrics, no? Però ha estat més com des d'aquest concepte i també agafant molt de sons característics de les festes, com la xeramia, el tamborín o les castanyetes, i de construir-los una mica, no? Agafant el que ens interessava, duent-los sobretot a la seva vessant pop, que és el que nosaltres ens hem inventat una mica, i crec que també és molt curiós com escoltar tot això que tenim lligat a una cosa molt folclòrica i molt tradicional dins un gènere completament diferent. Sí. Perquè a tu de petita aquests sons t'agradaven? No era una cosa que, com has dit abans, no? Volies fugir de Lloret i venir a Barcelona, no? Una mica... O ha sigut ara amb el temps, no? Estar fora... Hòstia, doncs potser ho trobes a faltar, sí que t'agradava, en realitat. O sigui, sempre m'ha agradat. Jo no he tingut una relació super estreta amb el folklore, no? En plan, de petita no tocava cap instrument folclòric ni he estudiat això com a tal, però sí que forma part de la meva cultura i de la meva identitat. Vull dir, jo sento una xeramia i és que m'emociona, vull dir, pens tot d'una en les festes, pens en aquell moment, i sí que hi tenc com una relació estreta, però la millor no com la tenia ara, saps? És diferent. Clar. De fet, ha costat molt fer aquesta barreja d'instruments, no? Tradicionals amb música pop, amb electrònica, amb ball. Realment no, perquè ball també implica ball, tots aquests instruments, també és molta festa, però és un altre tipus de ball. Sí. Bueno, realment ha estat com agafar les coses clau, no? Com tenir uns pilars, i des que vàrem entendre-ho va ser relativament fàcil, perquè en el final és agafar un so de xeramia, samplejar-lo i emplear-lo com un teclat, saps? O el tamborino, emplear-lo com una caixa o com un bombo, com una percu. Les castanyetes també és una cosa que també està fent d'altra gent des de fa uns anys o així, no? Per exemple, jo que sé, en Russowski les ha empleat moltíssim també en l'últim disc. Vull dir que ha estat com molt divertit i molt curiós, però una vegada trobats les claus del disc i de la sonoritat, ha estat fàcil anar-los afegint a cada tema.
i al final també facilita una mica el portar-ho al directe, no? Perquè en el disc sí que l'ha gravat, no?, la Maria Andrové de les Pitxorines, però clar, el directe suposo que és el que expliques, ho sampleges i tires directament amb el teclat. Clar, depèn. Sí que tocarem moltes coses. Vull dir, durem un Àngel, que és el teclista, i tocarà quasi tots els teclats i tal. I a vegades tenim alguna col·laboració més folclòrica que ja veurem quan podrà venir. I la gravació l'has fet juntament amb el Lluís, l'heu fet a casa, al vostre estudi, però també ha estat com molt repartida tot arreu, no?, una mica. S'ha gravat a Barcelona, s'ha gravat a Lloret, s'ha gravat a Palma... Sí, o sigui, sí que el gruix principal l'hem fet en Lluís i jo a casa nostra i això, tenim un mini home studio i l'hem gravat allà cada dia. No? S'han vist allà en les fotos amb els edredons... Sí, bueno, és que clar. És tota una estructura que hem d'aguantar, però realment és comodíssim poder-ho fer a casa. I després sí que hem anat algun dia a Can Joan Borràs, que té un estudi a Vic, que mos donava bastant de... com poder sortir una mica de casa. Clar, si no, us quedeu allà sempre foscats dintre de casa, és com... No, i veure altra gent també, no?, que era com... que és un procés com molt solitari, que per sort mos tenim una altra amb en Lluís, però de sobte veure una tercera persona era com... Uau! Clar, tenen una altra veu, no?, que et digui, hòstia, això potser... Clar. No, totalment. Mos ha ajudat molt com una altra visió i tenir feedback d'algú extern, no? I després a Lloret també van gravar pues, tot el que són els elements folclòrics, la xeremia, a casa meva. Vull dir, un dia va venir a Maria i mos van posar allà de fora com a tocar-ho tot. No, al final realment ha sigut tot molt home studio. Sí. O sigui, un costat o l'altre, al final és... Sí, és que... O sigui, és la nostra manera de fer feina també a partir de nostàlgia, quan varen començar a descobrir, sobretot en Lluís, aquesta manera de produir que podien gravar amb un micro i un ordenador, saps? Clar. Vull dir, com que se t'obre tot un món que... Ostres, que és molt més còmode i si en vas aprenent i ho dus una mica bé, veus que a vegades tampoc és tan necessari gravar segon que, saps? Ja. Com old school, saps? No, que es pot fer directament amb l'ordinador tranquil·lament, sense molestar ningú, no? I sense gastar-te 1.000 pavos per sessió, saps? Totalment. Hi ha hagut queixes de veïns? Mentre gravàveu? No, que no, tots som com molt chill, molt discrets. Hores que toquen, no... Exacte. De fet, el que hem tingut nosaltres són obres a dalt de casa, o sigui que ha estat un disc turbulent. Sí. Havíeu de parar de cop, no? Hòstia, s'ha colat. Però potser podíeu aprofitar també algun soroll de cop, no? No, ha estat intens, vull dir que molt d'hora baixes o molt de matins no podien gravar, havien de fer altres coses del disc. Ha estat una gran pedra a la sabata, la veritat. Podíeu aprofitar i anar a Vic, no? Llavors, com, mira, avui toca anar fora. És com anar a dinar fora, doncs avui toca gravar a Vic. Portem uns quants anys que sí que és veritat que ja està havent-hi com una mena de reivindicació dels sons clàssics, de la figura de la cultura popular, de les verbenes, no? De les festes de poble. Una figura molt reivindicativa, no?, d'aquest fenomen, d'aquestes coses de les festes populars, és l'Ortiga, amb les verbenes gallegues. Com va sorgir aquesta col·laboració? Era una cosa que tenies en ment, rotllo, hòstia, per la temàtica del disc, que és col·lega també, o va fer com... Pues va ser que ens varen conèixer a un concert que els dos tocàvem a Manacor, a Mallorca, i el tio, quan vaig acabar, em va dir, m'ha encantat, tio, no sé què, i després jo vaig veure el seu bolo, que no havia vist mai, vaig quedar completament anonadada. Vull dir, va muntar una festa en 2 minuts i clar, aquell dia ens varen conèixer, varen intercanviar com instas, etc. I ja varen xerrar han de fer, algun dia m'agradaria fer alguna cosa junts. I clar, nosaltres estàvem començant a fer el disc en aquell moment. I a partir de com aquesta trobada, que va ser com molt motivadora, en Lluís i jo varen començar a fer els cartos i com pensant en ell, amb els gallets, amb aquesta cosa que compartim els mallorquins i els gallets haver de partir la capital per guanyar-te els quartos, no? En el seu cas Madrid, nosaltres Barcelona. Sí. Vàrem com començar una mica aquest concepte de cançó. I li vaig dir, i el tio va venir a Barcelona un finde i la vàrem rematar en un dia i mig. S'ha gravat a casa? No, aquí vàrem anar a un estudi, per no estar tan estranys. I en el cas, una altra col·laboració que hi ha el dia 6 en la Guineta,
en aquest cas, imagino que és una mica més a prop, no?, la relació, ja està aquí a Barcelona. Sí, amb ella sí que de feia temps també dèiem que volíem fer alguna cosa juntes i no acabàvem de trobar el moment perquè les dues anàvem molt liades i quan també jo estava fent el disc i tot i varen trobar perfectament el junte, li vaig enviar també una idea i en una hora també ja me va enviar el seu vers, vull dir, va ser com superfàcil i molt, molt guai, amb una wineta, la veritat. Bé. Abans no comentaves que això de marxar a Capital per guanyar-te a les peles, et consideres nostàlgica? Perquè sí que és veritat, el disc anterior, Nostalgia Airlines, aquest disc tot entorn gira a les festes, no?, de Sant Domingo. Això, no? Et consideres com nostàlgica? Trobes a faltar realment... Crec que forma part de la meva personalitat, sí. Perquè és com mai puc escapar d'això, no? Tots els meus discos sempre hi ha com una mica de nostàlgia. Però sí que crec que és una part, no?, de la meva persona i jugo amb moltes d'altres i sí que m'agrada molt aquest moment de vegades posar-me així més intensa i més nostàlgica i també el fet de viure aquí crec que com ja evoca una mica tot això, però després, com demostra aquest disc, també hi ha una part com super alegre i super fiestera, no?, d'alguna manera. I les festes per jo també són això, com una mica de nostàlgia, tant si les visc des d'aquí com si les visc des d'allà, perquè també te recorden una mica com a la teva infància, a la gent que tenies de petita que ja no en tens, etc. Però al final la festa com que passa una mica per damunt de tot això. I vas cada any? No, perquè, clar, si tenc concert, no. Clar, hi ha hagut anys que m'he hagut de perdre, però bueno. I has arribat a tocar algun cop a les festes de Sant Domingo? No, encara... Bueno, clar, el meu primer concert va ser a les festes de Sant Domingo, però clar, era una Minion, com tocant 5 cançons, tremolant absolutament, però no he tornat a tocar encara. Ja, bueno, aquí s'ha de trucar per... Ja, que me truquin a mi, clar. Els has fet un disc sencer. Total. De fet, la foto ets tu, imagino? Sí, som jo i ma mare. A les festes de Sant Domingo. Qui és aquest personatge? És com algun... Això és una figura que tenim a Mallorca, que són els dimonis, que vosaltres teniu una cosa similar. Sí, els correfocs, no? Els diables, sí. Però a Mallorca, a més de fer els correfocs, els dimonis... com que fan una espècie de cercavila, fent uns balls i tal, en la música tradicional, i quan arriben a plaça, com que donen el sus i comencen a perseguir els nins petits amb una corda i dispeguen. La gràcia és com anar pegant els nins petits. Ja ho sé, sona molt raro, però... A tots els nens petits? Bueno, els que són una mica més grans. O sigui... En els petits li fan com una mica de jiji-jaja, saps? Perquè els nins han d'anar darrere, que duen un picarol penjat així a l'esquena, i els hi han de tocar els picarols, vale? Això els diables, els dimonis. Exacte. I quan ja fa mitja horeta que fan el tonto, després ja se posen amb els adolescents a pegar, de veres. Sí. Però això, perquè hi ha pobles, no?, en què una figura semblant al dimoni, així és com... És un honor per algú del poble ser-ho i és com una cosa que passa cada any escolleixen una. Aquí no, aquí és com més una colla que s'apunta... Són una colla. De fet, hi ha els Dainats, que són la colla de Lloret, i són uns quants que se van com tornant una mica, però quasi sempre són els mateixos. I clar, la gràcia també per jo que tenen els dimonis és que és una figura que sembla que mai pot tornar vella, no? Que mai torna gran, però en canvi nosaltres sí que anem tornant grans i com cada any veus a la gent i cada any aneu tornant grans, però els dimonis sempre és el mateix, no? Són l'estable, no?, que sempre estan allà, no canvia, menys vosaltres, que sí com s'evoluciona. A part de la data a Girona, el 21 de març, si no m'equivoco, a l'Auditori, tens alguna més que es pugui... Sí, tocam a Mallorca, després a la Campallengo dia 11 d'abril, després tocam a Barcelona presentant el 16 de maig, aquí en el Fòrum, i moltes altres, molt de festivals, el Canet, el Cabró, el Festiuet, moltíssimes. Espero que fent Sant Domingo facis gira de festes majors, ja no tant de bo Lloret, però tot arreu, no? És com hauria de ser un disc per celebrar ja, en aquests jocs. Sí. És de les coses que me fan més ganes i més il·lusió. I, de fet, crec que encara no s'ha anunciat, però tocam
a un poble, a una festa major d'un poble que el seu patró és Sant Domingo. O sigui Argentona? Que, bueno. No ho diré. Home. I no m'ho pot fer més ganes, la veritat. Que guai. Hòstia, però llavors no podràs tocar allò. Ja coincideix. Però bueno, després faré una escapada, que encara no hauran acabat, allò. Doncs Maria Jaume, moltes gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. Sant Domingo forever, a tot arreu ja. Gràcies. Gràcies.